Bé, encara ens estem recuperant físicament de l'esforç del partit contra el Sabadell. Estem intentant recuperar els jugadors el més aviat possible. El Felanitx és un equip que ha canviat d'entrenador, amb molta velocitat, amb transicions molt ràpides i molt perilloses, i tenim que estar en molt bona forma física per poder contrarrestar el joc del Felanitx. Jo crec que sí, jo crec que el partit de demà hem de tenir un sobreesforç, tenim que fer-ho, hem de fer un sobreesforç, perquè el Felanitx està fresc, anirà per totes, ens pressionaran i nosaltres tindrem que fer un sobreesforç que habitualment ja el fem, però tindrem que fer alguna més del que habitualment fem per poder compensar i equilibrar, sobretot a nivell de rendiment al camp. Després, les nostres armes, bé, hem de tenir quan abans possible el control del partit. Quan siguem perillosos sabem que generem moltes ocasions en tots els partits, però hem de definir i hem de definir ràpid. Això jo crec que ens podria portar el partit cap a la nostra banda i poder gestionar el partit amb molta més confiança. És molt bona pregunta, és molt complicat. Els jugadors segurament avui encara tenen imatges del seu partit contra el Sabadell, segurament encara tenen imatges de jugades, de l'ambient, de l'estadi, i són imatges que han de mantenir al record, però ara mateix hem de pensar en el futur immediat. El futur immediat és demà i tindríem que poder fer un reset durant 2 hores i començar a visualitzar el partit del Felanitx, perquè si no, no podrem estar lo suficientment concentrats per entendre que el partit de demà és el partit més important de la setmana, i això és en el que estem treballant. Està clar que tot està venint una mica a contrapeu, tot, des de l'inici de la temporada, i segur que aquesta setmana m'hagués agradat, per exemple, que el partit del Felanitx s'hagués jugat diumenge, que és el normal. Nosaltres no som un equip professional de primera divisió, segona divisió, i aquests jugadors, l'esforç que van fer el dimecres no és habitual amb ells. Llavors, anem lluitant amb els entrebancs, hem d'intentar sempre pensar que tot millorarà i que les coses vindran de cara. Llavors, no és la setmana desitjada, però és el que hi ha. Demà hem de fer un gran partit i hem de portar els 3 punts. Després d'això ja pensarem com millorar moltes coses que crec que es poden millorar. Sí, perquè finalment el balanç seria molt positiu de la setmana, encara que el partit del Cardassar no va ser el partit desitjat. Els resultats dels rivals ens van tornar a ficar en una bona posició i donar-nos una bona oportunitat de que a Felanitx amb els 3 punts no deixaríem d'estar en una tendència positiva, juntament amb un gran partit fet el dimecres, on la imatge de l'equip va ser molt satisfactòria. Llavors jo crec que el balanç seria molt positiu, però tot passa per portar-nos els 3 punts de Felanitx.